got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Hola, molt bon dia. Som els alumnes de quart de l'Escola Juncadella de Cellera de Ter. I l'experiment que nosaltres us presentarem tracta sobre la contaminació dels aqüífers. No us preocupeu perquè aquest és un experiment que no comporta cap perill. Què és un aqüífer? Doncs un aqüífer és com un magatzem d'aigua subterrani. Quan cau aigua de la pluja en el subsòl, s'infiltra dels poros, esquerdes o cavitats que hi pugui haver. Si aquesta aigua que es filtra en algun moment es troba amb roques impermeables, com l'argila o el granit, que no deixen passar l'aigua, doncs aquesta es queda estancada formant un magatzem d'aigua. Després d'aquesta aigua la podem aprofitar si construïm un pou. Nosaltres construirem un petit pou i simularem un aqüífer. Tirem aigua fent veure que ha plogut. L'aigua es filtrarà pel subsòl, però quedarà estancada quan trobi el fons de l'aqüífer, que serà el cul de l'ampolla de plàstic. Quin material necessitem? Seguidament us direm quins són els passos a seguir per construir un pou per aprofitar l'aigua d'un aqüífer. Tallar l'ampolla de plàstic, enrotllar la malla al pal i enganxar-la amb cinta adhesiva. I got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Let's get it. Introduir 3/4 parts de grava dins l'ampolla. Col·locar una petita capa de terra sobre la grava. Bring in the UKIP, we'll complete the groove. Let's gather round and sing a song. Hey, there's no worries on the earth tonight. We're all walking off the world tonight. Come on now everyone, yeah. Come on now everyone. We're like a locomotive under the big hot sun. We're changing the game real. The song is never done. Come on now everyone, yeah. Come on now everyone. We got this melody, bringing the harmonies like CSNY. To write a tune you know will never die. Let's gather round and sing a song. Tirar el pal amb molta cura, procurant que la malla quedi ben fixa a la grava. Introduir lentament l'aigua de la gerra per un costat de l'ampolla, procurant que es vagi omplint l'ampolla fins al nivell de la grava. Introduir el pulveritzador dins la malla per anar extraient l'aigua. And when the night is done, these chains will hold us strong. The chords will carry on long after we're gone. Ara podeu comprovar que l'aigua que surt del pou surt neta. There's no worries on the earth. Què passaria si l'aigua de l'aqüífer es contaminés? Pot passar que l'aigua d'un aqüífer es contamini per aigües residuals domèstiques, agrícoles o d'origen industrial, també pels purins, el fem del bestiar de les granges. The strings are rusty, but it's all I need. Nosaltres simularem que l'aigua es contamina posant una mica de colorant. Afegim, doncs, a l'aigua obtinguda del pou unes gotes de colorant. Seguidament tornarem a tirar l'aigua de la gerra que conté el colorant dins l'ampolla, tal com hem fet abans. Finalment extraurem altra vegada l'aigua del pou amb el pulveritzador
amb el pulveritzador i observarem que ens arriba contaminada del pou. Hey, there's no worries on the earth tonight. We're all walking off the world tonight. Come on now, everyone, yeah. Come on now, everyone. We're like a locomotive under the big hot sun. Què és el que hem pogut observar en aquest experiment? Que l'ampolla amb tots els seus ingredients simula un pou. La grava i l'aigua que s'han afegit representen el mantell freàtic. La malla i el pulveritzador conformen el sistema de bombeig del pou. La primera vegada que es treu l'aigua surt neta, perquè l'aigua de l'aqüífer està bé. La segona vegada, al contaminar l'aigua amb el colorant, aquesta surt bruta. El mateix passa en un aqüífer real, quan en el subsòl s'infiltren contaminants. Les aigües subterrànies es veuen afectades i els pous produeixen aigua bruta. Gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat.